L'escalada del Terrassa Futbol Club a la classificació no s'entendria sense els números que presenten les darreres 5 jornades. El conjunt de David Pirri és l'únic que ha sumat els 15 últims punts disputats, partits que han servit per consolidar el joc de l'equip. La millora defensiva s'ha fet palesa les últimes setmanes. Només 3 gols en 5 partits mostren la solvència en defensa dels terrassencs, que en els primers compromisos encaixaven gols amb molta facilitat, sobretot perquè mai hi havia una línia defensiva consolidada, especialment la parella de centrals, amb les expulsions de Sergi Pérez i Pere Sagarra. Ara, amb 11 gols, el Terrassa va camí de ser una de les millors defenses del campionat. L'altra variable que explica la trajectòria ascendent de l'equip és el gol. De no veure porteria en els 3 primers compromisos de Lliga, a marcar 15 gols en les últimes 5 jornades, a una mitjana de 3 dianes per partit. Amb 17 gols, els de David Pirri tenen el segon millor atac del campionat. I el que és més important, la responsabilitat està molt més repartida després que Jaime fos l'únic en marcar en els primers partits. Bueno, ahora se están dando que se están materializando esas ocasiones de gol, pero pienso que desde el primer momento se están generando esas ocasiones, que eso es lo importante y en definitiva es lo que buscamos a través de la posesión, pues que lleguen esas ocasiones y si encima pues se materializan y como es el caso, las están materializando pues diferentes posiciones, diferentes jugadores, los goles de la plantilla están muy muy repartidos, pues eso es muy positivo porque no solamente tienen que contrarrestar el equipo rival a un jugador, sino a varios y eso lo hace más difícil. Coincidència o no, les victòries han arribat amb el fitxatge de Víctor Merchant, que ha donat un plus de qualitat a l'atac de l'equip. Creo que es casualidad. La verdad es que están saliendo las cosas bien, estamos ganando, pero creo que tenían que llegar tarde o temprano con el equipo que hay, las victorias. Muy bien, muy a gusto, ¿no? Desde el primer día los compañeros me acogieron bien, el míster me dio confianza y la verdad es que estoy muy, muy contento y espero seguir así. A un punt dels llocs de play-off, el Terrassa podria ocupar places de promoció d'ascens si guanya aquest diumenge al Figueres.